I perquè hi ha molts informes que no es mostren a nivell públic. Tots els informes que vulgueu, jo estic disposat, hem fet a la pàgina web un apartat de transparència, som els primers. El GOP fa molts mesos que ha de revisar uns informes. Pues a no voler, estic disposat, no, no, jo no penso discutir menys avui, però a no voler, els qui vulgui, podeu demanar cita amb jo, i els informes que siguin públics i que no es puguin mostrar sense cap inconvenient de tema legal, estan a la vostra disposició, perquè són dels ciutadans, tots aquests de l'administració. I me n'ha també, no, i meua també, és de tots. No he vingut aquí a discutir, però me volia aturar, perquè crec que tinc una preocupació. Gràcies per seu temps, gràcies. De Norca, crec que era el meu deure, tornem aquí, encara que m'apiteu, que també no. En la vostra manera de reivindicar... De tota manera, recordar això, que la reserva de la biosfera s'ha de cuidar. I projectes com els que vostès han fet no és cuidar la reserva de la biosfera. Bueno, està dissenyat. Està dissenyat. Estic a la seva disposició. Perquè no... Moltes gràcies. A la disposició de la llibre!